Hola, com va? En el vídeo d'avui detallarem més concretament aspectes sobre la redacció de què parlarem l'altre dia. És a dir, com començar la nostra redacció, com concloure, com desenvolupar els arguments. Ixos i altres aspectes els veurem de seguida. Comencem, doncs. El primer que aconsellem és que visitem la pàgina web per saber quins criteris de correcció s'apliquen, és a dir, què se'ns va demanar. Se'ns va demanar adequació, coherència, cohesió, correcció gramatical, etc. Encara que el propòsit d'este vídeo no és detallar tot això, que per això farem un altre vídeo concret, sí que convé que els retinguem en el cap, estos conceptes. Pensem que no és una qüestió cabdal, però sí que podem preveure, com parlàvem en un altre vídeo, el tema al voltant del qual girarà la pregunta de la redacció. Solen ser temes que generen controvèrsia, no temes incòmodes que demanen una posició política o religiosa apassionada, sinó la típica conversa de cap d'any. No es demanen mullar-nos políticament o religiosament, com estàvem dient, no es tracta de ser Bertín Osborne, sinó un tema d'ascensor, per poder parlar, per poder desenvolupar les nostres habilitats lingüístiques, vaja. Temes que donen peu a escriure un article d'opinió, que és el que se'ns demana. Quins? Per exemple, les assegurances mèdiques privades, els vols de baix cost, l'ecologia, l'aprofitament del medi ambient, etc. I ara ens posem en la situació de començar la redacció. Obrim el nostre quadernet d'examen i veiem la pregunta al voltant de la qual s'estructurarà la nostra redacció. El primer que farem serà definir la nostra posició a favor o en contra. Recordem que no s'avalua si estem a favor, si estem en contra, si som els més ecologistes, els més moderns, etc. S'avaluen les nostres habilitats lingüístiques. Primer definim, doncs, la nostra posició. En segon lloc, pensem la persona a la qual s'adreça la nostra redacció. Este punt és important, com veurem en un altre vídeo, cara a l'adequació, que és una propietat textual que sí s'avalua. Després pensarem en 3 arguments per defendre la nostra posició. I per fi escriurem un esquema. I aquest esquema ha de tindre primer una introducció per situar, per contextualitzar la nostra posició. Després el desenvolupament amb els arguments que defendran aquesta posició de què parlem. I per fi una conclusió per tancar la nostra argumentació. Una vegada tenim redactat l'esquema, la situació és la següent. En l'esquema tindrem: parlaré de tal tema defendent tal posició. Per això utilitzaré argument primer, argument segon, argument tercer. I després conclouré repetint, resumint, actualitzant aquests arguments i arrodoniré la meva redacció. Una vegada elaborat l'esquema, aplega el moment de dur-lo a la pràctica. Ara el que cal és tindre present una sèrie de punts, com per exemple la màxima de la informació, és a dir, que no hi hagi molta informació per a poques paraules ni poca informació per a moltes paraules. També hem de pensar en el vocabulari, que ha de ser ric, variat, no repetitiu i, evidentment, ajustat al que vulguem dir. I per fi els connectors, dels quals parlarem de seguida. Cal tindre clara una sèrie de paraules, una sèrie de connectors per a utilitzar, per a introduir els nostres arguments, per a desenvolupar-los, etc. Ara entrem en el tema dels connectors. Per començar el nostre text podem introduir el connector següent. En primer lloc, d'entrada, per començar, em propose defendre, etc. Per continuar la nostra argumentació, podem introduir un següent argument dient en segon lloc, en tercer lloc, si és el tercer argument, a més, d'altra banda, a banda d'això, així mateix, etc. Per introduir la conclusió podem utilitzar els connectors següents. Per acabar, per concloure, com a conclusió, a manera de resum, finalment, en definitiva, etc. Uns altres connectors que ens seran útils són els de causa. Com a connectors de causa podem usar ja que, per causa de, per causa que,
pel fet que, per, etc. També els connectors de conseqüència. En conseqüència, per tant, per això, conseqüentment, etc. També són importants els connectors de condició. Si, a condició de, a condició que, els connectors de finalitat, a fi de, a fi que, amb la finalitat de, amb la finalitat que, amb l'objectiu de, amb l'objectiu que, etc. I acabem amb dos grups de connectors. Els connectors d'oposició, això no obstant, al contrari, en canvi, i els connectors d'objecció, malgrat que, així tot, de tota manera, etc. I ara donarem uns consellets, unes pinzellades per a la redacció. La primera és el tema dels paràgrafs. Hem de desenvolupar els arguments en paràgrafs. Un paràgraf per argument, un paràgraf per idea, una idea per paràgraf. La segona és el tema de les oracions. Han de ser oracions simples o subordinades, però no subordinades dins de subordinades, que no siguin oracions excessivament llargues, que no ocupen tot un paràgraf. 3-4 línies és excessiu. El tercer és la claredat. Idees clares, que es veja clarament què volem dir. Després hem de mostrar la nostra presència. Jo opine, jo pense, crec, etc. I per fi, la puntuació. És molt important els signes de puntuació, respectar-los i per això els utilitzarem correctament i en acabant revisarem que els hem utilitzat així. Bé, esperem que aquests consells us hagin pogut ajudar. Recordeu, claredat, la nostra redacció, estructura clara, separació en paràgrafs, vocabulari variat, ben utilitzat, ús de connectors, etc. Moltes gràcies i fins el proper vídeo. Adeu.